Avui estem a Castellar de n'Hug, un poble especial per mi. Bon dia. Bon dia. O bon migdia, quasi. Sí. Són la una. Des dels miradors, allà, al fons, trobem el Pedraforca. 1889 neix el club que porto al cor. Blaugrana són els colors. Futbol Club Barcelona. Castellar de n'Hug és raro. Diuen que els gossos no es poden recollir la seva pròpia merda. Com bé diu aquí, plaça de la Generalitat de Catalunya. Església romànica de Santa Maria de Castellar de n'Hug. Del segle XI. Està datada del segle XI. Gràcies, Imma Membrives. TV3. Castellar de n'Hug. I aquesta és l'església romànica de Santa Maria de Castellar de n'Hug per dintre. Poble famós pels seus petits croissants Sí. i petits fuets, o com diu aquí, llonganisses. La Casa de la Vila, o dit d'una altra manera, l'Ajuntament. A Castellar de n'Hug, per €1, alquiles un gat guia. Cap on hem d'anar? Cap aquí. Cabron! A Castellar de n'Hug. Selfie! Anem a les fonts del Llobregat, a veure què s'hi cau per allà. El riu Llobregat neix a Castellar de n'Hug, al municipi de Castellar de n'Hug. Doncs si neix a Castellar de n'Hug perquè es diu Llobregat. Caminant des de Castellar de n'Hug fins a les fonts del Llobregat hi ha més o menys uns 10 minuts a peu. I ara, en principi, anirem a un lloc a dinar. En principi, a veure. Que aprofiti les olives, que aprofiti... El francès farà la prova de beure el vi. Voy a fer el Bartolo. Amb l'esquerra. Ai! Molt bé. A la barba, a la barba. Molt bé. No s'ha notat. Quina pintaca que té, i a més caldosa. I ens despedim de Castellar de n'Hug, no abans, sense el monument del gos. Adiós! Adiós! Adiós!